I així estem de nou una setmana més, preparats per encetar un nou programa del balconet de Clar Televisió. Com sempre, amb les nostres seccions habituals, moltes preguntes i molt bon humor. En aquesta ocasió ens visita Irene Herrero, regidora i portaveu del grup municipal de Vox a l'Ajuntament de Vila-real. I és que, a poc, anem coneixent a tots els portaveus de tots els grups polítics amb representació al nostre consistori. Veniu, perquè ja està tot preparat al nostre balconet. Arranquem! Benvinguts i benvingudes a La Veu del Carrer. Avui seguim preguntant sobre el Covid a la gent del nostre poble. Preguntarem si creuen que és oportú vacunar pròximament a la gent desfavorida econòmicament o seguir el protocol de vacunar a el grup de risc. Anem a buscar les respostes, anem a saber què opina la gent del nostre poble. Vostè creu que ara s'ha de vacunar a la gent de risc seguint el protocol o millor vacunar a la gent que favorisca l'economia, com a cambrers, educadors? Jo crec que primer els de risc. Pues les de risc me pareix més precís perquè tenen una dificultat més que l'altre. Els altres poden agarrar les medides conforme nosaltres les agarrem. Primer els metges, enfermeres, que són los que nos tienen que cuidar a nosotros, porque si es cauen mal, ¿quién nos cuidará? Sí, vacunar primero a la gente que está expuesta al público. Exactamente, eso es lo principal. Todo, médicos, camareros, todos que están al público. Y después los demás. Per supost, tenien que vacunar primer a les persones majors i després a tots els que tenen servici, taxistes, cafeteria, perquè clar, aquesta gent està en perill de que se pugui contagiar i després el resto. Diria que vacunaria primer a la gent que està més en risc. És molt complicat dir això, perquè jo també soc una persona major, jo també estic dins de les persones que tenia que estar vacunat, però jo penso que necessita més els establiments, els súpers, gent que està cara al públic, perquè els altres ens podem resguardar un poquet. La meva opinió és això. N'hi ha que prioritzar primer la salut i després l'economia, no? Les dues coses, jo crec que les dues coses tenen que anar juntes, perquè si tenim salut i està tot tancat i la gent jove no treballa, què fem? Es que hay prioridades. Yo lo que me interesa primero es la gente, aparte la economía o lo que sea, la gente. Lo más importante es el ser humano. Jo crec que primer és salvar la vida i després l'economia, perquè si no tenim salut no tenim res. Mira, jo el meu home és metge i encara no l'han vacunat, i està en primera línia. I la meva filla és metge, que està a la Plana, i sí que l'han vacunat. Per això t'he dit que primer que vagin els de risc i després els altres que no tenen tant de perill. El que no està bé és que diguen vacunar-les per l'ordre alfabètic i que diguen, alcalde. Bé, i fins així La Veu del Carrer. No sabem ben bé quin és el següent protocol a seguir de vacunació, però sí que sabem que hem de seguir sent positius. Nosaltres seguirem contant tota l'actualitat sobre el tema de la Covid. Així, des de La Veu del Carrer, ens veiem la pròxima setmana. Adeu! I continuem al balconet de Clar Televisió i anem a encetar la tradicional ja entrevista en este programa nostre. I avui ens visita Irene Herrero, que és regidora i portaveu del grup municipal de Vox en l'Ajuntament de Vila-real i que encara no havíem tingut ocasió d'entrevistar. Irene, què tal? Com estàs? Bona vesprada. Bona vesprada, ben encantada d'estar així amb vosaltres. Bé, el primer, gràcies per vindre a acompanyar-nos esta estona en el balconet de Clar Televisió. I en primer lloc, el que ens agradaria és conèixer-te un poc, perquè nosaltres no et coneixem molt i pot ser que part de la ciutadania, degut a que vas entrar fa relativament poc a l'Ajuntament, pues, tampoc et coneix. Entonces, el primer, el que ens agradaria saber és qui eres i per què vas decidir formar part de
Vox en concret, i com ha sigut aquesta aventura, no?, hasta ara. Molt bé, doncs soc, bueno, tot el món ho sap, ja me coneixen poc més o menys, soc Irene, i soc de Vila-real, soc nascuda en Vila-real i tota la meva família és de Vila-real. Sempre intentar complir totes les tradicions, m'agraden molt les tradicions de Vila-real, i soc una xica del poble i del poble. I per què esta xica del poble va decidir formar part de Vox i presentar-se i donar-hi salt a la política municipal? Pues, en realitat va ser una casualitat, perquè vaig veure un pamflet en una cafeteria i el vaig llegir i vaig veure que tenia moltes idees igual que les meues i vaig decidir ficar-me en contacte amb ells, i casualitat que era Vox. I a partir d'ahir vaig començar a treballar en ells, van confiar en mi i fins avui que estic en l'Ajuntament. Començar des de zero en aquest cas, no? Vau muntar, entenc, un col·lectiu de gent per a poder participar en les eleccions, una llista, i com ha sigut aquesta aventura de buscar a gent, o d'alguna manera aquesta gent ja estava ahí? No, quan jo vaig entrar érem relativament pocs, érem 10-12 persones, i van confiar en mi, vam començar a treballar i la mateixa gent fent taules així baix a la plaça Major, la gent va començar a conèixer-nos i va començar a arrimar-se i a preguntar-nos i tenien inquietuds i vam començar a fer reunions. Ens reuníem amb la gent, els explicàvem les idees i a partir d'ahir va néixer Vox en Vila-real. Una cosa molt senzilla. Sí, i bé, en aquest sentit volia preguntar-vos també ara, en l'actualitat, quanta gent formeu el col·lectiu de Vox Vila-real, si saps més o menys quanta militància teniu, si vos reuniu d'una manera periòdica, un poc com és aquesta dinàmica d'un partit nou així en el poble. En Vila-real ara som prou gent, és un partit que en realitat en Vila-real fa un any i mig que està, som quasi un centenar de persones i reunir-nos conforme estan ara les coses no ens podem reunir, és veritat. És molt difícil, sí que fem algunes trobades telemàtiques, els que podem anem ajuntant-nos i anem parlant via telèfon, via conferències, via e-mails, i confiem que quan tot això passe ens puguem reunir tots i jo, per exemple, sí que conec a tots, però n'hi ha molta gent que entre ella no se coneix perquè al passar tot això de la pandèmia ens ha separat un poc a tots, el cara a cara. Segueix sumant-se gent al vostre projecte, així en Vila-real? La veritat és que sí, nosaltres tenim la seu així molt propet i estem dilluns, dimecres i divendres i la gent ve a preguntar i a afiliar-se. La veritat és que n'hi ha un muntó d'inquietud per aquest partit. Creus que en el vostre partit en concret n'hi ha alguna sèrie d'estigmes o de prejudicis de com vos percebissin i la realitat no és aixina? Hi ha alguna cosa que voldries que la gent no pensara així en Vila-real de lo que sou Vox? A veure, jo crec que la gent ara ja s'està donant compte en realitat de lo que és Vox i les idees que té. En un principi sí que la gent mos tatxava de fatxes i fascistes i totes aquestes coses, no? I masclistes, però en realitat ara la gent està veient que no és aixina, que nosaltres defensem a tots per igual i que per a nosaltres tota la gent és igual. I entonces estan canviant molt les idees. Dies lo de que vos tatxaven de fatxes o de masclistes, però realment en les eleccions va ser l'única dona que va concórrer com a cap de llista, si no recorde mal, no? Va ser l'única... Entonces, també m'agradaria preguntar-te, eres una regidora que és la representant del seu partit, com és aquest treball un poc en solitari? Suposo que te sents acompanyada, però com és aquest dia a dia, aquest treball en solitari, en els plenos, mocions, de tot això que teniu que defendre? Bé, tinc que dir que jo sóc la cara, però tinc un equip de treball que som homes i dones, igual, i treballem i són els que m'ajuden a preparar. No estic jo soles, jo estic a soles cara a la gent, però en realitat som un equip de treball i treballem tots junts i són els que m'ajuden un poc a preparar-ho tot. Després sí que sóc jo la que dona la cara, però tampoc me sent soles. Jo me sent sempre acompanyada. M'agradaria preguntar-te per lo que me comentaves abans de la gent que s'adherís al vostre projecte, que vos dona suport. Heu trobat suport en gent d'altres nacionalitats, que siga de Vila-real, però que siguin d'altres nacionalitats, o no? O és precisament això un motiu que molta gent fa que no s'arrime, o
o què? No, nosaltres tenim gent en l'equip de treball, per exemple, tenim una brasilenya. No tenim cap problema, tenim afiliats de diferents nacionalitats, no tots són espanyols. Molt bé. Bé, entrant en matèria un poc del que està sent este 2021, parlem de pressupostos, heu presentat o teniu previst presentar alguna cosa per als pressupostos, s'han ficat en contacte amb vosaltres de part de l'equip de govern per a replegar les vostres impressions o suggerències o per a on esteu movent-vos? No, l'equip de govern està fent ell els pressupostos, de fet nosaltres ens entenem que els canvien o que els anulen a punt i hora i estem a l'espera a veure què és el que diu l'equip de govern. Com és la relació en l'alcalde de la ciutat i en l'equip de govern? Bueno, l'alcalde és bona persona, jo no tinc cap problema en ell. En ell es pot treballar, es pot parlar. Evidentment, ell és l'alcalde, és el que decidís, i tu pots donar idees, però després ell farà el que voldrà, evidentment. De fet, fa el que vol. Ell va comentar una volta que se sentia molt còmode veient que votants de Vox a les generals, per exemple, després a les municipals l'havien votat a ell. Per què creus que diu o va afirmar això? No ho sé, perquè jo això no puc afirmar-ho, jo no veig la gent el que vota. Ell pot dir, a lo millor que sí que l'han votada d'ell o poden haver votat a Ciudadanos o a Compromís o... No ho sé el per què ho va dir. Jo no puc dir-ho perquè no veig el sobre, no veig a la gent el que he ficat dins del sobre. Clar, però el que vull dir és si d'alguna manera el votant de Vox o el votant de Benlloc, no socialista, se pot sentir també molt proper en moltes coses al que representeu vosaltres. A veure, jo sí que penso i tenim que tindre en compte que la gent en el poble, en concret en Vila-real, moltes vegades voten també a la persona. I el senyor alcalde porta 8 anys en l'Ajuntament. Realment és més conegut que jo. Si ho va dir per això, ja no ho sé. Bé, vosaltres heu sigut, no únicament des de la formació municipal en el poble, sinó també a nivell en general, heu sigut molt crítics en la gestió de la pandèmia, no? En aquest sentit, quines propostes, perquè clar, vos heu oposat al tancament o al que seria el confinament total, també a les restriccions, en aquest sentit, quines propostes porteu per a poder canviar o revertir aquesta situació? Bé, se van presentar en el Congrés de Diputats, el que passa que l'equip de govern que n'hi ha, PSOE i Unides Podem, evidentment no van voler acceptar-ne cap, jo crec que perquè les proposava Vox, no perquè les van estudiar. Evidentment, ells tenen majoria junt amb els altres partits sectaris i poden fer el que es doni la gana. Ara que ho dius, creus que alguna moció o alguna proposta vostra se rebutja directament per ser de Vox i si fora d'un altre partit potser se consideraria? Així en Vila-real? En Vila-real, sí. Sí. I per què creus que passa això? Bueno, n'hi ha vegades que les idees del partit primen sobre la gent del poble i de fet n'hi ha partits que ho han demostrat votant que no quan era algo que realment li feia falta al poble. Actualment, què coses del poble creu que s'haurien de millorar o que podrien canviar? En general, si teniu alguna proposta en concret. Bé, tenim propostes, però en aquest moment no estem nosaltres governant i per tant tampoc les podem portar al fi. Quan governem nosaltres o a les pròximes eleccions les direm i suposa que si eixim nosaltres podrem fer-les. I què creus que hauria de passar, evidentment, a part de que vos voten, què hauria de passar per a poder governar o cogovernar esta ciutat? En qui vos considereu vosaltres que sou o que podríeu fer més lliga? En aquest ajuntament, Pues en aquest moment no ho sé, la veritat. En aquest moment no... És que com tampoc m'ho he plantejat, jo ara estic treballant estos anys i no m'he plantejat el dia de demà si és que érem en qui podríem... El que m'estàs preguntant és en qui podria pactar o en qui podria no pactar, evidentment. I no m'ho he plantejat. Suposo que més damunt de les eleccions, segons les idees de cada un i el que presenta cada un, se podria decidir si arribarà el moment de tindre que pactar amb algú. Aleshores tampoc heu pensat mai, no?, si vos digueren, Irene, mos agradaria que formareu part de l'equip de govern, vos necessitem per a poder sumar una majoria,
què demanaríeu, tampoc us ho heu plantejat, no? No, en cap moment. Bé, i volia preguntar-te un poc per el projecte de Vox, ara ja no en Vila-real, sinó a nivell nacional, no? Creeu que n'hi ha molt de soroll fora d'ací de Vila-real, de Madrid, que d'alguna forma fa que sempre estiguem pensant en la imatge de Vox en Madrid i que això a vosaltres vos perjudica o vos beneficia? Bé, jo crec que de Madrid ho estan fent bé. Per tant, jo crec que ens beneficia. De fet, jo crec que molta gent vas començar a seguir Vox Vila-real per Vox nacional, perquè el que se sentia al principi era Vox nacional. I era per lo que la gent venia a preguntar-nos realment quines idees eren i quines bases eren les que teníem. Per tant, jo crec que Vox Madrid o Vox principal és bo a Vox nacional. Se parla moltes vegades en política, i per almenys com està concebut aquest sistema en Espanya, de la disciplina de partit, no? En el vostre partit la disciplina és un valor molt permissiu, és a dir, vos deixen cert marge o en canvi, o almenys la imatge que a mi me dona és que n'hi ha més, està tot molt marcat? No, a veure, realment un partit té que tindre unes bases clares i unes bases fermes, i Vox en aquest cas les té, però jo, per lo que és per la meva part, jo puc dir que a mi me deixen un marge per a poder treballar en Vila-real. A mi no m'obliguen a dir vota sí, vota no, això sí, això no. Jo tinc que mirar el que és millor per a Vila-real. I això m'ho van deixar clar des del primer dia que vaig eixir. O sigui que t'has sentit en certa llibertat per a poder presentar i treballar continguts, o sigui, coses per a sí, no? Sí, sempre, des del primer dia. I què espereu com a formació, i tu, Irene, en particular, què esperes este 2021 per a Vila-real i per a Vox? Home, doncs per a Vila-real, per a Vox i per a Espanya sencera confie realment poder eixir d'esta pandèmia. Per a Espanya i per a tot el món, perquè realment és una pandèmia mundial. El poder eixir i el poder tornar a una vida relativament normal. No com ara, que ho tenim tot tancat, que no podem eixir, que no podem disfrutar de la gent, que és el nucli familiar i res més. Espero el poder tirar avant i que Espanya isca d'això que té ara i puga ressorgir i la gent puguem treballar i puguem estar tots units un altre camí. Què és el que més trobes a faltar d'aquesta antiga normalitat? O el primer que faries si poguérem recuperar la vida que teníem antes? Pues a part d'estar en els meus pares, no, en els meus fills i en el meu home, el poder juntar-me en els meus pares i en els meus germans, que a fecha d'avui no puc. No puc perquè si no m'ho passem de quantitat de persones dins de casa, evidentment. Entonces, jo tinc clar que primer la base principal meua és la família. Pues Irene Herrero, portaveu i regidora de Vox a l'Ajuntament de Vila-real, moltes gràcies per haver vingut a compartir este ratet amb nosaltres. Esperem que la gent et conega un poc més, qui no te conega, evidentment, que després d'esta trajectòria, este temps en l'Ajuntament, ja et coneixeran. I bé, gràcies i que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres i fins l'altra. Está contagiada, está contagiado, se han contagiado de solidaridad, porque hay contagios que salvan vidas. Contagia solidaridad para acabar con la mayor pandemia que sufre el planeta, el hambre. Este año más de 800 millones de personas padecerán hambre en el mundo. No son números, son vidas. Ayúdanos, colabora con Manos Unidas. Pamflet, imprès d'una o de poques pàgines i de difusió clandestina on s'ataca violentament algú o alguna cosa, generalment el poder. Militància, acció de militar, conjunt de militants d'una organització política. Inquietud, preocupació pels problemes ètics, morals o intel·lectuals. Afiliar, incorporar o inscriure algú com a membre d'una associació, un partit polític, un sindicat o un gremi. Estigma, senyal o marca indeleble en el cos, marca feta sobre la pell amb ferro brucent com a signe visible d'infàmia o esclavatge. Fatxa, col·loquialment feixista. Masclista, persona que considera el sexe masculí superior al femení. Revertir, tornar una cosa a l'estat que tenia abans. Pactar, decidir dos o més parts una cosa de comú acord i comprometes a complir-la, defensar-la o mantenir-la. Normalitat, qualitat o condició de normal,
conforme a la norma habitual. I fins ací el nostre programa d'avui. Esperem que us hagi resultat interessant i us esperem en el proper programa del Balconet de Clar Televisió. Fins aleshores, com sempre, bona setmana i cuideu-vos molt.